Con el objetivo de dar a conocer la identidad y los orígenes de los lugares sagrados de Denia, Turismo y Cultura han lanzado una nueva propuesta de rutas guiadas bajo el título Loca Sacra. La novedad es que anem a fer unes visites carregades, per dir-ho d'alguna manera, de religió, carregades d'espiritualitat, carregades de creences, carregades de devocions, és dir, dirigides a uns elements arquitectònics, a una empremta arquitectònica i arqueològica, però també, diguem-ne, a unes creences i a unes devocions. Això és interessant perquè a partir d'aquestes visites, quan, si una persona realitza totes les visites programades, sabrà des del segle I o segle IV o V, quan realitzen també la de la Penya de l'Àguila, abans de Crist, fins al segle XIX pràcticament, quins són els espais sagrats que té Denia i per què són els espais sagrats que té Denia. Las rutas se inaugurarán coincidiendo con el Puente de Diciembre bajo la dirección del Museo Arqueológico. Anem a començar el divendres dia 6 de desembre en una visita a la Cova de l'Aigua. És un santuari sagrat dels romans. Des dels segles 1 al 4 n'hi ha restes a l'Idal, que ho sabeu. Després, també per al diumenge, dia 8, hem aprofitat, ja vos dic, este pont per a oferir aquestes dues visites. El diumenge, dia 8, n'hi ha una visita guiada a la caseta del Pare Pere. Després ja, i continuant amb les activitats en família que vos ha anomenat, el diumenge, dia 19 de gener, o sigui, ja votem, tenim aquestes dues del pont, i després ja entrem en el que són pròpiament les activitats en família, i el dia 19 de gener en tindrem una que serà per al Castell de l'Imbroi, Sant Nicolau i les Rotes, espais sagrats dels musulmans. Per al diumenge 26 de gener anirem per a Santa Paula. El diumenge 16 de febrer anem per al Camp de Sant Antoni, per allà al Santuari de Sant Antoni. Què que es diu dels Jerònims, no? Sí, a Nostra Senyora de los Ángeles. Sí, bueno. I finalment, el dia 23 de març, farien l'última i aniríem a cada ermita de Santa Llúcia. La ruta se prolongarà fins a març de 2014.